L'Ajuntament de les Franqueses del Vallès, en una reunió amb responsables del sector sanitari, ha demanat millores pel que fa als centres d'atenció primària del municipi. L'alcalde Juan Antonio Corchado, acompanyat del regidor de Sanitat i Salut Pública, Carlos Monzón, han volgut posar sobre la taula les queixes dels usuaris del CAP de Corró de Vall davant el trasllat de pacients al centre sanitari de Bellavista, un moviment que ha afectat a un miler de veïns i veïnes i que l'Ajuntament manté que no es va comunicar correctament. Fins ara havíem treballat coordinadament tant el CAP de, la nostra àrea bàsica amb nosaltres, amb l'àrea de sanitat, però en aquesta ocasió, no sé si per tempos, per pressa, ens van assumir, van demanar disculpes a aquesta coordinació i de la comunicació. Ells s'han compromès, s'han fet aquest compromís, podríem dir, de que tot ho tindrà el consens amb l'Ajuntament, tot i que, com he dit, no és cosa nostra, però sí que ens tindran en compte i hi haurà una comunicació prioritària amb nosaltres abans de fer aquestes decisions tan importants que afecten a tants veïns. El trasllat de pacients, segons mantenen els responsables del sector, respon a la voluntat de consolidar el personal mèdic i poder garantir la qualitat assistencial i uns temps d'espera correctes. Corchado i Monzón van aprofitar la trobada per demanar també a la Generalitat l'ampliació d'una plaça de pediatria al CAP de Corró de Vall. Volem demanar doncs, un pediatre més. Ara actualment tenim 3 pediatres a Bellavista i un pediatre a Corró de Vall. Doncs el que volem és un segon pediatre per Corró de Vall i aquesta és la reivindicació que nosaltres li hem transmès al conseller en funcions i que transmetrem al conseller del nou govern si hi ha alguna modificació. Amb tot, l'Ajuntament valora molt positivament la trobada, que ha comptat amb la presència del director del sector sanitari del Vallès Oriental, Joan Parellada, la directora del Servei d'Atenció Primària a la comarca, Norma Enríquez, i la directora i l'adjunt a la direcció de l'EAP Granollers Nord, Olga Palero i Miquel Àngel Rubio. El consistori franquesí manté que, malgrat no tenir les competències per gestionar els CAPs, vetllaran pel seu bon funcionament.